Buah, get ready with me per fer una empanadilla, bueno, els argentins li diuen tarta, que vindria a ser una empanada argentina. Mentre comentem el vídeo de la setmana, que ha sigut el de les paraules genuïnes. A veure, en fi, jo parli de buscar i cercar, d'acord? És evident que quan una paraula comença a arribar al valencià, com és el cas de buscar, que comença a veure's nítidament, quin soroll, nítidament a partir de 1400, no és que la gent de sobte comenci a deixar de dir cercar, que se continuava utilitzant de forma majoritària fins a 1700 i llavors ja comença a haver-hi un canvi, no? Per tant, clar, el canvi també és un poc degut a això, a influències, a que, jo què sé, interferències del castellà. Sí que és evident que durant molts segles s'han anat passant paraules també per part de valencians i catalans a castellà, com per exemple dàtil, que ve del català, ho podeu buscar en la RAE, o paraules com enyorar, per exemple, n'hi ha moltíssimes, capicua, d'acord? O sigui, la cosa és que un cert nombre de paraules, passar-les és normal. Quan ja és per això, per influència, perquè s'ha imposat a nivell legislatiu, perquè llavors ja, vull dir, sí que corres el perill de perdre paraules genuïnes. Llavors, jo sempre aconselle que és millor, com dir-ho, intentar recuperar dins de les nostres possibilitats paraules genuïnes, però clar, tampoc hem de flagel·lar-nos per haver, com dir-ho, per haver perdut, diguem, en certa manera, paraules perquè tampoc és culpa nostra, vull dir, han ocorregut moltes coses al llarg de la història i jo crec que és contraproduent flagel·lar-se molt, però així en canvi estem per a conscienciar. Jo crec que l'objectiu un poquet és conscienciar, no? Que podem recuperar cercar tranquil·lament, que li sembla a altres llengües com cercar en italià, chercher, cercar, i generalment les llengües que estan com més a l'est, no? O sigui, des de França cap a la dreta, Itàlia, tot això, totes aquestes llengües moltes vegades li sembla molt més l'estructura genuïna que no la ibèrica, d'acord? És a dir, les llengües ibero-romances. Però bé, no sé, en fi, jo crec que és important tindreu clar. A veure, vos ensenyo cosetes. Així tenim ceba, que li anem a posar a la d'això. Així tenim Carlota, que hem tallat una carloteta, que també es diu safanara quan és mora, xirivia quan és groga, i la taronja, a Barcelona li diuen pastanaga, perquè comerciaven amb un port de l'actual Itàlia, amb qui era, no recordo qui era. I això, i així tenim, això era pimentonet, sí, pimentó, que també es diu de moltes maneres. I així anem a posar-li, com es diu això? Espinacs, que són masculins, els espinacs. I ja està, i a veure què tal com ix. Molt bé, com podeu veure ja li hem posat el farcit, que relleno no, es diu farcit i farcir, d'acord? I això d'ací és la pasta, que en castellà es diu massa, d'acord? D'ahir ve l'expressió vesten a pastar fang, d'acord? Pastar, la pasta, en castellà amassar la massa, d'acord? Perquè si tu te'n vas a pastar fang, si tu pastes farina, tu pots fer pa. Pastar farina és útil. Pastar fang és inútil. Llavors, vés-te'n a fer una cosa inútil, això no serveix per res. Ma abuela, que de tota la vida ha fet bunyols, li dia la pasta i pastar. He tallat un poquet de formatge, d'acord? Per a posar-li el formatge així damunt i això. Li posarem per així i després li posarem la capa superior de la pasta, ho tancarem i li donarem la forma de l'empanada argentina. Que els ingredients me'ls ha tret del nas. Vull dir que si algun argentí li avelix posar-li ketchup a la paella, estem iguals. I ja està, ja ho tenim per damunt i ara anem a cobrir-ho. I ja està. Mal empastrar un fet. En acabant anem nosaltres
i els diem a ells que si són uns terroristes gastronòmics, però mal empastrar. Total, que em batut un ou, ai que cau, em batut un ou i ara pues, això, li anem a posar per així pincellades, d'acord? Vaig a deixar de gravar perquè no sé gravar i pincellar. Molt bé, ja l'hem posat a 250 per la part inferior i ja està. I ara a esperar. Total, que això, que a veure, és interessant parlar de paraules genuïnes i jo crec que podria fer també una espècie de secció, perquè el que passa molt sovint és que potser algunes parts del domini lingüístic han perdut una paraula, però d'altres l'hem conservada. Per exemple, el passat simple en el valencià central, jo aní, jo vingui, jo fiu, o siga... Vull dir, això és el que dia tot el món fa 800 anys i potser fa 600 també, d'acord? Però va conviure amb el passat perifràstic, jo vaig anar, jo aní, i al final el passat perifràstic, que és més senzill de fer, acaba això, menjant-se l'altre. No? Per tant, és interessant compartir aquestes coses i intentar recuperar, però sempre sense flagel·lar-nos. Se m'hauria oblidat dir-vos que heu de punxar la pasta, l'heu de punxar per dalt, per a fer foradets, perquè si no, això és un pla que ja em passa l'altre dia. Ja he sigut terrorista gastronòmic unes quantes vegades, però bé, jo què sé, m'agrada fer cosetes d'estes. I ja està, com podeu veure ja s'ha fet de dia, se la menjarem a nit. Això, en fi, a veure, era bona, però li faltava un poquit de sal. O sigui, estava dolça, no? Quan un menjar li falta sal, està dolç, que en castellà li diuen soso, i de fet dolç té un sinònim que es diu per allà per Girona, que es pareix al francès, que és fada, com en francès cefade. I això, i quan una cosa te la menges i t'agrada, es diu és bona, d'acord? O sigui, està bona, novament seria un càlic del castellà. De fet, la llei ja ho dia. Les llentilles, dia les lentejes, no? Però, ok. Eren bones. O sigui, quan tu menges alguna cosa, és bo. És l'estructura genuïna, no? Llavors, tornem una altra volta a això, al tema. Seria interessant, no?, parlar d'estructures, perquè al cap i a la fi pot ser una estructura, això ho deia ma iaia fa 10 anys, d'acord? Per tant, si a poc acceptem estructures que no són genuïnes, d'acord, la llengua pot acabar desapareixent en certa manera si n'acceptem moltes i a cabassos, no? Llavors, bé, és a dir, potser hem de crear consciència i dir-nos que dins de les nostres possibilitats hem de divulgar, no?, i intentar recuperar certes coses, perquè, per exemple, el pronom en, d'acord, ne vull 4 o en vull 4, molta gent comença a dir vull 4 i tu dius, a veure, li falta el pronom. I això ho comencem a veure ara, no? És a dir, si una cosa que s'ha perdut fa 500 anys, diguem que, o sigui, en aquell moment, quan la cosa començava a perdre's, la gent tampoc va fer la reflexió de dir, ostres, que s'està perdent, vaig a utilitzar-ho, no? És com que la gent, com que s'ha posat de moda dir-ho d'una certa manera, que és el que feia la iaia. Ai, és que s'estilava dir-ho així, i bueno, jo començava a dir-ho així. Sabeu, no? Per tant, no sé, seria interessant recuperar aquestes cosetes, però això sense flagel·lar-nos. Au, cacau.